estoneta de llegir uns poemes. Hi ha uns poemes o uns textos, o tothom el que vulgui. Llavors, en principi, hi ha previst de llegir Salvat Papasseit, em sembla que el Xavier Màrius Torres ha dit, el Pere llegirà un tros del seu llibre, el Josep Maria llegirà Fuster i em sembla que queda Pere IV, i si algú, a més, vol llegir alguna cosa. El Ricard, que llegirà un text del seu avi, que va dir que volia ser el primer, però em sembla que no ha arribat encara. Doncs, no ho sé. Si us sembla, que ja deu ser gairebé 2 quarts, comencem. No.